els recursos europeus, els recursos dels fons FEDER, diguem-ne que són més limitats, i al llarg d'aquests anys són més limitats, per tant hem de tenir la capacitat d'encertar-la a l'hora de triar i de valorar els diferents projectes. Com saben, el FEDER és el principal instrument de la Unió Europea per la cohesió i pel desenvolupament de les regions europees i que serveix per reduir les diferències socials i econòmiques existents. En aquest context, des de l'ampliació europea, Catalunya ha demostrat que sap invertir els fons europeus del FEDER, que són, com deia, cada vegada més específics. Si rebobinem una mica, mirem una mica enrere, amb fons estructurals FEDER, amb fons FEDER, s'impulsaven a vegades moltes obres que tenien poc a veure amb el valor afegit. S'ha acabat, per exemple, en fons FEDER, d'impulsar la pàgina web d'un ajuntament. Segurament hi ha altres línies d'actuació, hi ha altres recursos per impulsar, posem per cas la pàgina web d'un ajuntament. El que cal és que en fons FEDER l'encertem més a l'hora de dibuixar, a l'hora de valorar, a l'hora de posar damunt la taula i de subvencionar projectes amb un alt valor afegit. Per tant, Catalunya ha demostrat que sap invertir els fons europeus del FEDER, perquè cada vegada aquests fons són més específics i en el nostre cas, en el cas de Catalunya, ho tenim claríssim, ho hem tingut molt clar a l'hora de triar i a l'hora de seleccionar aquests projectes que avui els presentem. En el cas de Catalunya han de servir per fomentar la competitivitat del món local, per dinamitzar l'economia catalana a tot el territori, al conjunt del país. Apostant pel món local, apostem pel conjunt del país. A ningú se li pot escapar que aquests fons europeus que estan pensats per fomentar la competitivitat i l'ocupació en el context actual han de servir ni més ni menys que per crear nous llocs de treball. En aquest moment, aquests fons FEDER, aquests recursos europeus, adreçats a la part que correspon al món local, serveixen de manera clara per impulsar projectes que tots i cadascun d'ells tindran una incidència potent, clara, directa en la creació d'ocupació. Vull destacar també que la majoria dels projectes seleccionats, per no dir tots, tenen aquest component de creació d'ocupació molt i molt present, perquè són projectes que aplicats al territori, des de l'experiència dels ajuntaments i del conjunt del món local, poden servir com a revulsiu de l'economia local, però al mateix temps també poden servir per establir dinàmiques, per establir sinergies en àmplies zones del país, concretament en aquelles que tenen més dificultats, en aquelles més desafavorides. Ara, el Departament de Governació i Administracions Públiques ha resolt la convocatòria 2007-2010 dels projectes subvencionables, com deia abans, en relació a l'eix 2 i a l'eix 4 dels FEDER. En concret, són uns 10 milions d'euros per l'eix 2, que, com vostès saben, aquest eix 2 està dedicat a projectes de medi ambient i a prevenció de riscos naturals, i uns 59 milions d'euros per l'eix 4, hem dit 10 milions per l'eix 2, 59 milions d'euros per l'eix 4, que està dedicat a aquest eix 4 a projectes pel desenvolupament local i pel desenvolupament urbà. L'eix 2 del FEDER, dedicat, com deia, al medi ambient i a la prevenció de riscos, està pensat per la promoció de les inversions relacionades amb la biodiversitat i a la protecció i regeneració de l'entorn natural. I l'eix 4 del FEDER, dedicat al desenvolupament sostenible local i urbà, estableix dues línies molt clares, dues línies preferents, dues línies prioritàries d'intervenció. Per una banda, la regeneració de les zones urbanes degradades i la potenciació de la conservació del patrimoni sociocultural i natural, i, per una altra banda, el desenvolupament de les infraestructures turístiques. En aquesta primera convocatòria, que es va iniciar el 2007 i que finalitzarà el 2010, han presentat sol·licitud 406 ajuntaments, 19 consells comarcals, 2 diputacions, 20 consorcis, 4 mancomunitats i 4 entitats municipals descentralitzades, 4 EMDs. Bé, després del procés rigorós de selecció, que us explicarà amb tot detall el director general d'Administració Local, en Carles Bassaganya, que ens acompanya, el Departament de Governació ha resolt la subvenció, com deia al principi de la meva intervenció, per un total de 221 projectes presentats, 190 dels quals s'inclouen en l'eix 4
i 31 formen part de l'eix 2. A la informació que els han facilitat tenen les xifres detallades, les xifres exactes i el detall del nombre de projectes per demarcacions territorials i també per àmbits d'actuació. Qualsevol informació en aquest sentit, doncs el Departament de Premsa i en Francesc Vila, el cap de premsa del Departament, doncs els lliurarà la informació que consideren convenient. Aquestes actuacions tenen en compte l'aportació, aquestes 221 actuacions, per tant aquests 221 projectes seleccionats, triats, que rebran aquests fons europeus FEDER. Aquestes actuacions tenen en compte l'aportació que fan els ens locals, és a dir, estem parlant de 221 actuacions, però tenint en compte l'aportació que faran els ajuntaments, el conjunt de les actuacions locals, de les administracions locals, suposarà una inversió total de 136 milions d'euros. Per tant, una xifra molt important, 136 milions d'euros en diferents projectes de gran rellevància pel conjunt del territori. Pel conjunt del territori. La Catalunya més metropolitana, més periurbana, la Catalunya rural, la Catalunya de l'interior, la Catalunya del Pirineu, la Catalunya del litoral. Projectes ben pensats, amb valor afegit, repartits pel conjunt del territori, sumen 136 milions d'euros que en un moment difícil, en un moment complicat, en un moment de dificultats econòmiques, suposen una injecció important de recursos econòmics pel conjunt del país, però suposen també una oportunitat molt gran de creació, com deia, d'ocupació també pel conjunt del país. Cal tenir en compte que les actuacions beneficiàries poden rebre un finançament del 50% de la despesa subvencionable. I a més, els projectes seleccionats d'aquesta convocatòria, com deia abans, han d'estar executats i a més han d'estar certificats abans no acabi l'any 2010, per tant, abans del 31 de desembre del 2010. El Departament de Governació i Administracions Públiques va estructurar el període de programació dels fons FEDER 2007-2013 en dues convocatòries. D'una banda, el període 2007-2010 i, per una altra banda, el període 2011-2013. Què vull dir amb això? Amb això vull dir que a finals del 2010, a principis del 2011, serà quan sortirà la convocatòria pel següent període 2011-2013. Per tant, aquesta és una primera part molt important, però que té una segona part i que, per tant, el conjunt de les administracions locals s'hi podran adreçar elaborant, dibuixant, dissenyant projectes ben pensats per tal de poder ser susceptible de rebre aquest finançament. I per acabar la meva intervenció només vull recordar que Catalunya rebrà 679,1 milions d'euros procedents dels fons FEDER en el marc del programa pel conjunt del període 2007-2013. Període 2007-2013. Fons europeus FEDER. Catalunya rebrà 679,1 milions d'euros. Jo crec que és una dada important, perquè és veritat, amb l'ampliació de la Unió Europea hi havia veus, no fa pas massa d'això, que estaven convençuts que nosaltres, Catalunya, com a país, passaríem de rics a pobres, de pobres a rics, més ben dit, i que, per tant, no rebríem ja fons europeus. És veritat, aquests fons europeus són inferiors, per tant, per què? Perquè hi ha més països dins de la Unió Europea i, per tant, són més a repartir, i les característiques del nostre país són diferents dels països de nova incorporació a la Unió Europea, però, per tant, només ens obliga una cosa. Continuem rebent, contràriament al que algú podia pensar, fons europeus, i ens han d'esforçar tots plegats a poder valorar, a poder destriar, a poder dibuixar, a poder encertar-la en els projectes. Per tant, projectes de més qualitat, projectes amb més valor afegit, projectes que suposin dinamització de l'economia, projectes que suposin creació d'ocupació.